Durant el mes de març, la botiga Zeppelin de Girona, situada a la plaça Santa Susana, va organitzar un concurs de puzles. Va consistir en fer un puzzle de 500 peces sense imatge i en menys de 2 hores. Us deixo amb la meva participació. Vinga, doncs tenim en Pau a punt pel gran repte de les 500 peces. Anem a fer el compte enrere. Bona sort, Pau. 3, 2, 1, ja! I comença el gran repte. Uepa! Vinga, que et vagi molt bé. Ho aconseguirà? Com heu vist, no he pogut acabar el puzzle. Ara, com ho estic mirant, com va anar el concurs, m'he donat compte que el fet de començar per l'exterior ha sigut un desastre, ja que em vaig equivocar amb les peces de dalt i amb peces del cantó i vaig perdre 40 minuts només per fer els bordes i per això no vaig poder avançar amb la part de dintre, no em va donar temps. Quan vaig acabar el concurs vaig decidir emportar-me el puzzle a casa, intentar fer el mateix concurs i amb les mateixes regles, però una condició, mirant la imatge, a veure si era capaç d'acabar-lo en 2 hores o en menys hores possible.
I ha arribat a les 2 hores. No he pogut acabar el puzzle amb aquestes hores. He fet més mirant la imatge que no, però bueno, que això ja era normal que passés, però bueno, no l'he pogut acabar. Ara intentaré el següent repte baixar de les 3 hores, a veure si sóc capaç. Finalment ja l'he acabat. La part que m'ha costat més definitivament ha sigut aquesta part verda d'aquí, les fulles aquestes. El temps final ha sigut de 3 hores i 18 minuts. Fins aquí ha acabat el vídeo. Ens veiem a la pròxima amb un altre vídeo.